L'equip d'intervenció ràpida és una nova iniciativa dels serveis municipals de manteniment de la ciutat. Dona resposta a les anomalies i desperfectes que es produeixen en el mobiliari urbà i els senyals de trànsit amb la màxima agilitat, és el seu objectiu. L'equip està format per dos operaris i disposa d'un vehicle exclusiu preparat amb tot tipus de material i eines que permeten solucionar qualsevol incidència a l'espai públic el més ràpid possible. Aquest servei treballa de dilluns a divendres en horari ordinari dels serveis municipals, atenent les incidències detectades per diferents serveis de l'Ajuntament o pels ciutadans. Instal·lar noves senyals a l'espai públic o bandes sonores són només algunes de les actuacions que realitzen. Cada dia a les 7 del matí aquest equip prioritza les diferents peticions. Corregir aquestes incidències garanteix la seguretat i el manteniment de la nostra ciutat.